Avui estem aquí a la Trobada de Clàssics de la Bleda, és la tercera edició que fem i la veritat és que estem molt contents, ha vingut gent de molt lluny, la veritat. Encara no hem acabat les inscripcions, però sobrepassarem de llarg els 200 inscrits. I res, és una trobada que valorem molt el que és una miqueta el show aquí, esmorzem tots plegats amb una taula ben gran, gràcies a tots els col·laboradors que hi ha darrere, que tenim des de botifarres com els mitjans i el pa que ens el porten des de Passions i el 4 barres, i res, tot això és gràcies a tots aquests col·laboradors que hi ha darrere, no? Hi ha el Recanvis Penedès, SB Racing, JT Racing, molts col·laboradors que ajuden a tirar endavant això. I no res, també un punt fort d'aquesta trobada és la ruta que fem cada any una ruta diferent i molt contents, la veritat. Estem aquí al mig del juliol que fa una bona calor, però la gent no es tira enrere i no ens falla mai. I res, molt agraïts a tothom, a tota la gent que ve, a tots els voluntaris, que hi ha molta gent darrere muntant això, a tots els col·laboradors i a tots els que podeu vindre aquí. Moltes gràcies a tothom. Bon dia! Ostres, doncs estem aquí a tope. Ens ha pillat el toro, perquè la gent està agafant molta força i la gent ve més d'hora que mai. I bueno, no sé ni què dir, perquè portem uns nervis una mica així. ¡Ole! ¡Hola! ¡Hola! ¡Ué! Una còpia, jo. Entesos! Thank you.
goita, goita.